I avui presentem el Transfiguracions, que forma part de la nostra col·lecció d'assaigs. Intentem, fer llibres amb dos preceptes, que en primer lloc, que els nostres llibres tinguin un rigor formal, perquè això per nosaltres és molt important, i d'altra banda, en la tria dels textos, els autors que triem, que aquests autors tinguin el que en diem una radicalitat creativa. Mentre llegia aquest llibre, Transfiguracions, de Lluís Calvo, ja sabia que avui no podia fer una presentació, diguem-ne, estàndard. Perquè en aquest llibre l'autor s'hi deixa la pell i la paraula. Però també perquè en llegir-lo m'he sentit llegida per ell, compartint experiències que hagués volgut escriure també com ell ho ha fet. Potser perquè des de diferents llocs físics transitem camins semblants, on l'espiritualitat aterra per encarnar-se i la terra s'enlaira per incloure'ns. Aquest llibre que presentem avui és un llibre d'espiritualitat, d'una espiritualitat que fa temps que vessa més enllà dels dogmes i de les institucions religioses, però no dels seus textos ni de les seves experiències. D'una espiritualitat que Panikkar defineix com l'experiència integral de la vida que tota persona està cridada a viure. Una definició que ja podeu veure que no és per pusil·lànims, sinó per agosarats. Com ho és aquest llibre, un llibre agosarat i transgressor, perquè parla d'una espiritualitat on l'esperit va de la mà de la llibertat, de la justícia social i, tal com ha dit, abans de la natura. A qualsevol lectura de Lluís és necessària per la meva generació perquè crec que parla d'una falta d'espiritualitat imminent, no a la meva generació sinó a la nostra societat, que crec que afecta més a tota una generació jove d'escriptores i d'escriptors que estem patint una mercantilització molt profunda d'aquesta certa espiritualitat, perquè sí que és cert que fins i tot a mi se m'ha encancellat com a poeta espiritual, que això seria com molt discutible, i també perquè estem davant d'una manca de relat, no? Els grans relats han caigut, la postmodernitat s'ha imposat com a gran fals relat, perquè no deixa de ser un relat, no sé, després em podeu discutir, els mites han caigut i per això jo crec que és més necessari que mai reflexionar sobre l'espiritualitat més enllà del vers o més enllà de la pura abstracció o més enllà de la metàfora. El meu amic Josemi, que va fer un màster en cultura medieval de la UB, i en religió, no sé què, no sé quantos, em deia, ostres, és que tothom parla del cos, i què passa amb l'esperit? I quan dic que visc sota la tirania de la carnalitat, és que sí que hi ha tota una tendència a parlar del cos des de visions feministes, antiracistes, ja estic farta. I aleshores aquesta certa universalitat jo la vaig trobar en certa mística, en certa sensació de parlar de Déu. I per mi això sí que va crear una dualitat, saps? Sí que em vaig agafar a certa dualitat d'home, dona, divinitat, mortalitat, home, Déu, home en majúscula, ja no home minúscula, envers dona. Les meves generacions hem de tornar a aquesta dualitat i aparcar una mica el cos, perquè el nostre cos ja no és qui camina i qui transporta o qui fa caminar el nostre esperit, sinó tot el contrari, és ja el buit absolut. Estic farta del cos. Estic farta. Començo. Clar, aquest llibre, evidentment, no és, ja ho heu dit, no és d'autoajuda, no és de New Age. Pensant aquests dies una reflexió del Martin Buber, que va ser un filòsof molt important, va néixer a Viena, va morir a Jerusalem, jueu, va fugir del nazisme. Precisament fa una anàlisi des de la filosofia en un llibre que es diu L'eclipsi de Déu, la paraula alemanya és Finsternis, que és eclipsi i alhora tenebra, foscor, no? D'aquesta dualitat, i parlava que en un món com el nostre tot s'ha reduït, i tu ho apuntaràs també, Joana,
a la relació entre objecte i subjecte i els fenòmens, no? Que són els territoris de la filosofia estricta, l'objectivitat. Martin Buber sempre ha parlat de la relació del jo i d'un tu, no? Tant en els nostres vincles personals i socials com en Déu. Aquí, en aquest cas, s'adreça a una divinitat i diu que el que ha d'existir no és aquesta fredor de l'objectivitat, sinó una relació amb un tu que ens interpel·la i que implica una disposició que el que fa és predisposar-nos a una recuperació de les imatges significatives, de les imatges carregades de força, de les imatges espirituals. Jo sí que veig tot el tema espiritual i fins i tot el creatiu com una connexió, com una recepció, no? Clar, jo ho veig com una simplificació, una cosa molt bonica del Marsilio Ficino, el filòsof del Renaixement, que deia que hem d'anar del cos a l'ànima, de l'ànima a l'àngel i de l'àngel a Déu, no? A la divinitat. I, bueno, perquè veieu que el tema del cos no es redueix a aquesta carcassa o a aquest acompanyant que tenim. Per tant, qui encamina el cos? Aquest és l'interrogant que es resol en aquesta part més narrativa, perquè no deixa de barrejar narració i assaig. Randall Ciradés, i diu així: com un roc o una efígia, així em veus, així em jutges, Randall Ciradés. Però més aviat sóc el riu que llueix, la llum que parpelleja entre els rosers silvestres, el pas de la tardor en cada arbre, la veu que reverbera en el cobalt. No m'anomenis llavors, ni em defineixis, ni pensis en mi com una cosa que puguis veure o que et plagui retenir. Jo no et soc, m'esvaeixo i deixo en cada petja un nou parany. Has vingut de lluny i el meu cor t'estalona, silenciós. Però ara ja ets lliure. Quan arribis al cim, continua pujant.